Són la filla i la neta de la iaia Lola, que el 1934 fundava Arderiu La Carn. Ara Arderiu celebra 90 anys amb la tercera generació al capdavant del negoci, donant pas a la quarta. D'anar pels mercats a comprar als pagesos, a tenir un escorxador, sales de desfer i obradors, on s'elabora tot el producte que es ven a les prestatgeries de la casa actual a Canovelles. La iaia ho va fundar amb el meu pare i les meves tietes. Després, quan es van casar amb el meu pare i la mare, ja ho van agafar-ho ells. Després d'ells vam ser nosaltres, en aquest cas jo. I després el meu germà, que ens portem 15 anys, ara és el que porta el dia a dia, el porta ell. 90 anys treballant pel poble, de moltes maneres, no només venent carn, sinó també ajudant entitats, ajudant a col·lectius, moltes vegades en festes, i sempre participant en tot l'àmbit cultural i festiu del nostre municipi. Al llarg d'aquestes 9 dècades, l'empresa ha evolucionat i s'ha hagut d'adaptar als canvis del mercat. El pròxim repte és el comerç electrònic i exportar el seu producte a tot l'estat espanyol. Estem venent a tot Espanya, estem venent a... Portem gènere per a ceder, que és molt complicat perquè ha de ser amb transport de fred i no hi ha gaire transport de fred. A més, si ha d'anar, ha d'arribar demà, ha d'arribar demà, no pot arribar demà passat perquè un dia és molt perquè el gènere es pugui fer malbé. Aquest dissabte la família Arderiu ha volgut celebrar l'aniversari amb el seu segell, treballant i compartint el temps i el producte amb els clients i clientes que cada dissabte, i aquest de manera especial, poden esmorzar mentre compren la carn. Arderiu és una empresa familiar on ens preocupem molt pel producte i per la qualitat i també perquè els clients tinguin una bona experiència comprant aquí. Una història de treball, de superació, d'amor i de moltes ganes de seguir en el futur. I és una meravella, i és una meravella que jo tinc l'oportunitat de poder intentar i aconseguir més. Primer, arribar als 100 anys i ja a veure si després, en un futur, els meus futurs fills poden arribar a fer 120, 110 i el que sigui.